El conjunt de volums i paisatges d'Horta van ser els inspiradors de les obres cubistes de Picasso, autor d'una frase per la qual aquesta població està englobada dins les rutes picassianes. Tot el que sé ho vaig aprendre a Horta. Miravet és per a molts el poble més bonic de tot l'Ebre. El poble antic, amb l'Ebre als seus peus per un costat i encastat contra el vessant roig i coronat pel seu castell a l'altre, conformen una de les més espectaculars estampes del riu. Poble admirat per totes les civilitzacions que descansen a les riberes del gran riu i bressol de 1000 llegendes, Miravet complementa els seus encants amb un atractiu poc habitual, com és una de les últimes barques de pas públiques de tot l'Ebre. El Pinell de Brai ressalta en el grup de cases penjades a la roca en inexplicable equilibri. Malgrat això, el seu edifici més interessant és, sens dubte, el celler de Cèsar Martinell, amb espectaculars arcs el·líptics que l'han fet merèixer el sobrenom de la Catedral del Vi. Benifallet és una altra localització de nom amb connotacions àrabs. Al seu terme municipal ens esperen dos paratges d'indubtable interès, les seves coves i el monestir de Cardó. El monestir de Cardó es va anar ampliant successivament just a tocar d'un penya-segat i a la vora dels brolladors d'aigües medicinals. Poc va durar aquest paradís de roca i d'aigua, perquè després de la desamortització de 1844, el monestir fou abandonat i gairebé destruït. Convertit posteriorment en balneari, seu de les Brigades Internacionals i hospital de rereguarda a la Batalla de l'Ebre i planta embotelladora d'aigua més tard, ara inicia una transformació del complex industrial en hotel de luxe. L'assut de Xerta, juntament amb el seu entorn, sempre ha estat una de les zones més reconegudes de l'Ebre. Xerta conserva un limnímetre adossat a la façana de l'església, en el qual s'han registrat les riuades de l'Ebre des de 1617 fins a l'actualitat. La seva observació explica el perquè del poc efecte al riu, a hores d'ara tan domesticat i abans tan salvatge, ja que sovint les riuades feien destrosses que en els nostres dies es fan difícils d'imaginar. L'assut de Xerta és l'origen dels dos canals que, amb denominacions tan efectives com poc originals, s'anomenen Canal del Marge Dret i Canal del Marge Esquerre. Aquests canals són els encarregats de proveir d'aigua als rics regadius des de Xerta fins al Delta. A partir d'aquí, l'Ebre discorre per una gran plana que l'acosta al mar i barreja les seves aigües amb les de la Mediterrània. Una plana formada per arròs, aigua i natura en estat pur, que conforma una de les zones humides més importants d'Europa, el Delta.